El Mapinguari. Hi eren uns nens xipibos que van abocar castanyes pel bosc, sense saber que algunes, colpejant el cap del Mapinguari, el van despertar. L'enorme os amb un sol ull i llarga cua, sense que el veiessin, els va atrapar, per ficar-los en una gran gàbia. Ichpiko, el fill d'un gran bruixot, sentint els crits dels menuts, buscant-los, no els va trobar. Aquest nen, valent i fort, va mirar tot arreu. A tot animal perillós li va preguntar: «Et vas menjar els meus amics?» Però tots van dir que no. Després, allunyant-se moltíssim, va arribar a una casa en forma de nou gegant, on entrant es va veure tancats. Trencant la gran gàbia amb una destral, els va demanar marxar, perquè el Mapinguari arribant va obrir la seva gran boca per menjar-lo, però Ichpiko, ficant-li un tronc, no la va poder tancar. Mentre l'animal es recuperava, el noi va aprofitar per anar-se'n a casa. Aquella nit ella estava molt feliç. El seu pare, desconfiant, li va deixar una espina sagrada al costat de la seva hamaca. Quan dormia bavejant, el crit del Mapinguari el va despertar i, punxant-li a la cama amb l'espina, es va desinflar com un globus, sortint al seu cos com un fum cap als núvols. Al matí, els nois, prenent la pell de l'animal, la van omplir de fusta que sura per a navegar alegres pel riu.